potenciar el consum de la horchata i, per una altra banda, potenciar el consum de la horchata ecològica i de proximitat de la ciutat. A mi em sembla molt important perquè aquesta és la política que nosaltres volem desenvolupar en tots els productes. L'agricultura en la ciutat de València ha estat molt abandonada, fins a l'extrem de que no hi ha hagut fins ara, que l'han ficat nosaltres, estem en fase de ficar-ho exactament, regidoria d'Agricultura. I a nosaltres ens sembla molt important que València torni a ser d'alguna manera una ciutat on l'horta és un element substancial. Fins ara l'horta es pensava només com un solar en potència o en acte. L'horta és un lloc emblemàtic d'esta ciutat. Si nosaltres volem defensar l'horta, que volem, hem de pensar que hi ha d'haver una gent en l'horta que ha de viure en unes condicions dignes i, per tant, ha de tenir uns mercats dignes i, per tant, hem de lluitar per a que els mercats, en primer lloc de València, que és la part que em toca més directament, coneguen que són productes de l'horta, estimen els productes de l'horta. El territorial de l'horta jo crec que s'ha d'impulsar, però introduint alguns canvis. Per exemple, introduir canvis pensant dos elements. Jo crec que en el pla d'acció territorial s'obren algunes infraestructures de carreteres que estan pensades per a futures urbanitzacions o per a creixements de pobles desmesurats, i jo crec que això s'obre, i hi ha alguna cosa que falta. El tindre una concepció de l'horta, més que com un paisatge urbanístic, nosaltres la volem tenir com una interacció entre llauraors, entre agricultura, igual que estem intentant tirar del carro de tot el que se'n diu els ens metropolitans. Quan estem parlant de l'AMT, per exemple, que he parlat ja amb molts regidors de l'entorn de València, estem parlant, en definitiva, d'un transport metropolità. Estem parlant que hi hagi una agència valenciana de mobilitat i estem parlant, en definitiva, que hi hagi una política de l'horta de mobilitat. El mateix en el FEM, el mateix en l'aigua, el mateix en l'horta, el mateix. És imprescindible plantejar-se una estructura d'àrea metropolitana com passa en la immensa majoria de ciutats europees. Aquí ens sobren diputacions, estructures del segle XIX molt antigues, i ens falten estructures modernes com són les estructures d'àrea metropolitana, que això tindria poc sentit quan no hi havia cotxes i trens, però que ara són claus per a poder gestionar. Tendremos asegurado cuando después de crearlo podamos exigir ya a Madrid un contrato programa que nos ayude, como ayuda a Barcelona, como ayuda a Madrid, como ayuda, por ejemplo, a Canarias, en la política de un contrato programa para las políticas de movilidad. Valencia ha perdido alrededor de 65-70 millones de euros al año desde que el señor Camps decidió romper el contrato programa. Es muy grave, porque son centenares de millones de euros que podían haber arreglado estas cosas, que podía haber cerrado, por ejemplo, la T2 y muchísimas cosas que tenemos empantanadas.